Això que us presentarem avui, aquesta eina que us presentarem avui, és una eina en la que hi ha diferents itineraris, us ho explicaran, no jo, ja us ho explicaran, que hem fet diferents itineraris a cada un dels 7 pobles de la vall, perquè tots els pobles formen la vall. Estem molt orgullosos de la Garrotxa i de la nostra vall d'en Bas, i a part de ser un lloc preciós, que ho és, i que procurem cuidar, tenim molts altres elements culturals i educatius que volem potenciar. I per tant, el que us presentarem avui és, una, té una pota de promoció econòmica, ja us ho explicaran, dels nostres productors, té una vessant eminentment turística, de donar a conèixer la nostra comarca i en concret la Vall d'en Bas, però amb un turisme sostenible, de que no sigui de masses, de que no consumeixi prou, sinó que gaudeixi i sàpiga on està, i té també un component educatiu, tant formal com no formal, perquè aquesta eina que us presentarem avui és una eina que en joves, en petit equip o familiarment, des de l'educació formal, des d'un institut o una escola, la no formal, el lleure o familiarment, podem explicar moltes coses de la vall d'una forma divertida i de joc. És la idea aquesta de crear un joc, no? A la vall hem fet amb l'associació i des de l'Ajuntament molts projectes de promoció que tenien un caire més informatiu i teníem ganes d'anar una mica més enllà i poder fer aquest joc que et crea un vincle amb l'entorn en el qual estàs jugant i et genera una experiència que això també és molt positiu i pensem que estava bé treballar en aquest sentit. Crec que val la pena dir que a la vall hi ha un teixit empresarial, hi ha una estructura de teixit empresarial que és molt singular i que té molt de valor i crec que és molt important que la puguem preservar, no? Perquè aquesta estructura de petites empreses turístiques, d'allotjament, de restauració, d'activitats, elaboradors alimentaris, pagesos, artesans, tot això és un teixit empresarial molt ric i molt divers que crea identitat al territori i que en els seus productes i en els seus serveis també hi ha una mica de la vall. Per tant, poder-ho posar en relació i poder-ho potenciar és un dels objectius d'aquest projecte. És un projecte que avui és una realitat i que no hagués estat possible, és una realitat gràcies a la voluntat política, gràcies a la feina de tots i molt especialment dels tècnics i per l'aportació econòmica destinada al desenvolupament d'aquesta eina, que creiem que d'una altra manera no hauria estat possible. Segon, perquè és un projecte innovador i pioner a la comarca, i en tercer lloc, perquè per nosaltres és un gran valor afegit que ens permet conèixer de forma molt simpàtica i compartir encara més aquest territori. Bas de Màgia és un joc per visitar el territori, ja us ho han dit, i que té com a fil conductor el relat. Nosaltres entenem que en turisme els relats, allò que ets capaç d'entendre i interpretar d'un territori, és el que et guia i el porta, i el que et porta a estar-hi més estona, més a gust, consumir el paisatge i consumir els productes de la terra. Cada racó de la vall el coneixes si ets capaç d'anar fins amb ell. Ara bé, tot i que és un projecte que usa la tecnologia, no és estrictament tecnològic. De fet, volem separar-nos d'aquesta imatge de la persona al costat del mòbil i tancat dins seu i casa seva, sinó que l'aplicació, que és una de les parts del projecte que fem servir justament, el que fa servei és per explicar el que tens al voltant. És un joc, hi ha alguna estona que fa servir la pantalla del mòbil, però la major part del temps el que estàs és descobrint el que tens al teu voltant. És a dir, establir dinàmiques de relació amb el lloc. I per això es fa servir la tecnologia que avui per avui ens permet geoposicionar, afegir documentació, afegir realitat augmentada, afegir tota una sèrie d'aditaments que fa una visita més rica. Bas de Màgia són 7 itineraris, ja us ho ha dit l'alcalde, un a cada poble, amb eixos temàtics. Cadascun dels llocs hem recuperat o de vegades mig inventat algun ésser, algun personatge màgic
de la vall i l'hem fet relacionar amb algun dels temes que són propis de la història de les costums de la vall. Els remenses, o els bandolers, o la vida a pagès. Tot això el que fa és portar-nos fins a fruir i conèixer i tenir com a final l'artesania i el producte propi de la terra. El primer que hem de fer, i passant molt allà a tema pràctic, és hi ha una aplicació que es diu Adventuric, que és la que fem servir. Dintre del Adventuric hi ha una aventura que es diu Pas de Màgia, i la dinàmica consisteix en, primer, planificar la ruta. Tu el primer que et pots trobar és un mapa amb tots els punts on et localitza i, per tant, saps cap a on dirigir-te per començar aquella aventura. Agafes i tries un dels 7 itineraris, el que t'agradi més, el que estiguis més a prop. Hi ha una petita introducció que explica amb més detall cadascuna de les històries d'aquest personatge màgic i de les possibilitats de joc. I immediatament el pas 4 és realitzar les proves de l'itinerari. Van sortint proves, les pots localitzar pel mapa o seguint el llistat, i cadascuna d'elles, si la passes, et dona una recompensa. Una recompensa de tipus virtual que acaba sent guanyar punts i que et donen dret a unes recompenses dels còmplices dels establiments que donen un descompte o donen algun avantatge per anar a cadascun dels seus llocs. 7 vídeos tenen a veure amb aquesta part màgica real, com pot ser el paisatge, l'aigua, els molins i totes aquelles coses que formen part de la màgia, no tant aquests personatges que hem aprofitat, sinó d'una màgia molt més concreta que es pot tocar. I una cosa, això que acabeu de veure és un premi. És a dir, que a vegades associem premi amb alguna cosa material, val? És a dir, que la persona, com va explicar molt bé en Rafael, que va fent, això també és un premi, el coneixement, l'explicació d'algú que és aquí, que fa una activitat artesanal d'aquí. No tot són qüestions materials. Per tant, aquesta transversalitat que parlava la Maria és important, és el que hem intentat tenir molt present i que, com deia molt bé, ens ho han captat molt bé. Això és un premi. Que no tothom veurà. Segons si no fem bé la prova, igual no veu aquest vídeo. Exacte, si no acabes, no el tens. Pots equivocar-te, però el que no pots fer és deixar d'anar a tots els llocs que et recomanem. A banda de la part tecnològica de vídeo, tenim uns altres materials de comunicació. Hi ha una plana web, un landing page, que es diu una plana on tu pots trobar tota aquesta informació ordenada. Hi ha pòsters, fulletons, banners perquè cadascun dels establiments col·laboradors els facin servir a la web pròpia, i el mapa que podeu tenir, que podeu trobar aquí, que és el suport físic que permet també visitar. I amb tot això, si vols, us convido a que juguem. Aquí tenim un problema a la pinya, i és que els quadres i paisatges olotens, hi ha un fullet entremaliat que se'ls ha carregat, o sigui, els ha pintat per sobre, i ja veieu, la Viverga, pobret, està una miqueta preocupat. Aleshores, el joc es tractarà de trobar aquest fullet. Hi ha una sorpresa que no us hem dit al final, aquesta la tenim agafada. No és un secret, i com la formació del govern. Exactament. Us convidem a ajudar a recuperar els quadres i els del paisatge olotí. Per tant, sortirem al carrer, uns quants de nosaltres tenim el mòbil a la mà. Us dic, per fer-ho més fàcil, només hem deixat geoposicionats els punts propis que hi ha a la pinya perquè es pugui jugar amb molt poca estona. Aquí, o sigui, aquest recorregut on estem, també anem a Sant Joan dels Vals, que també és la pinya. Però per no fer el recorregut tan llarg i que el puguem fer aquí al voltant... Com a excepció, hem desgeoposicionat aquests punts que estaven lluny perquè es puguin fer des d'aquí. D'acord? Per tant, si voleu... Abans d'aixecar-nos, una última coseta a afegir.